els de formació professional de l'IOC, val? Bàsicament es tracta de classificar les existències que tenim en el magatzem segons la seva importància relativa. Les de tipus A serien molt importants, les de tipus B serien una mica menys importants que les anteriors i les de tipus C serien les existències poc importants. Val? Llavors, cadascuna les tractaríem diferent i, òbviament, posaríem més instruments de control en les existències de tipus A. Aproximadament, bàsicament, suposen doncs, un 75% del total del valor del magatzem. Val? I venen a ser un 20% dels productes emmagatzemats. Les de tipus B són menys rellevants, val? Poden suposar més o menys un 20% dels diners que hi ha al magatzem, val? I un 30% dels productes emmagatzemats. Finalment, les de tipus C són doncs, aproximadament un 5% del capital invertit en el magatzem i representen doncs, un 50% dels articles. Si mirem un exercici, també extret de la mateixa font de l'IOC, veieu aquí que hi ha un magatzem que fa servir un mètode ABC de control d'existències. Hi ha diferents articles que tenen doncs, un codi i aquí veieu el consum anual, el que l'empresa inverteix en aquests articles. Fixeu-vos que en el tipus 2 són 580.000 euros, de tipus 5, 450.000 i de tipus 1, 410.000. Això ja ens dona una pista que aquestes probablement siguin els de tipus A. Si feu clic aquí a la solució, te diu més o menys el procediment que seguiríem, val? I el que ha creat és aquesta taula on hi ha l'import en euros, el tant per cent que representa sobre el total, i va fent doncs, la demanda acumulada doncs, en un parell de columnes aquí al costat. Fixeu-vos que el producte amb el codi 2, 5 i 1 són els més importants, les classifica com de tipus A i venen a representar doncs, un 75% aproximadament de tot el valor que hi ha en el magatzem. Val? Llavors, classifica els següents productes, la sèrie 8, la 7, la 3, val? I les classifica de tipus B. Tot sempre en funció de l'import, del que hagi costat, del que s'hagi invertit en aquestes existències en el magatzem. I finalment ens quedarien les de tipus C. Clar, aquest mètode, si voleu, és molt de situar cada cosa al seu lloc, val? I sempre s'hauria de complementar amb altres sistemes de gestió de magatzem. Aquest sistema, doncs, als anys 70, 80, al Japó, a la Toyota, i que encara avui dia es fa servir en moltes empreses automobilístiques i també de l'electrònica. A veure, bàsicament, és una idea molt senzilla. Es tracta de produir just a temps i que qui tingui el magatzem no sigui l'empresa que realitza la fabricació, sinó els seus proveïdors. Trasllada, si voleu, el magatzem cap als proveïdors de l'empresa, de manera que l'empresa gran, diríem la gran fàbrica, s'estalvia doncs, els costos de tenir un magatzem. Val? Els materials i els components es van rebent en les diverses parts del procés de producció. Quan es necessiten, just en aquell moment, no queden per allà emmagatzemats o esperant a l'ordre de producció, sinó que directament s'incorporen al procés productiu. Val? Què necessites perquè et funcioni aquest sistema? Doncs, bàsicament, tenir un personal implicat, no? Un personal qualificat, participatiu, perquè qualsevol problema que tinguis de producció s'identifiqui ràpidament i així s'hi puguin posar solucions. Llavors, també has d'adaptar tot el teu procés de producció. Es fa un procés que es diu reenginyeria de processos, val? Per tenir doncs, una tecnologia adequada per treballar d'aquesta manera. No totes les empreses poden implantar amb èxit aquest sistema. I, a la vegada, doncs, també cal aplicar un sistema de control de la qualitat total, val? Perquè el que no pots fer és generar doncs, producció amb tares, amb defectes, amb problemes, perquè això doncs, faria que tot el procés productiu resultés inviable. Val? Una figura interessant de tot aquest sistema que va cuidar-se, diríem, d'implementar-lo en moltes empreses automobilístiques, bàsicament les dues que va treballar, General Motors i Volkswagen, era un enginyer basc que es deia José Ignacio López de Riortúa, val?
que va treballar a General Motors i també a Volkswagen. Val? Encara molts dels mètodes que va implantar en el seu moment continuen vigents en aquestes empreses. Val? Us deixaré l'enllaç a l'article que parla del Super López, que és aquest senyor basc, aquest enginyer que va implementar el sistema Just-in-Time en aquestes empreses. Val? I bé, amb aquesta qüestió acabem. El que passa és que molts d'aquests proveïdors que volen aportar materials, aportar components en aquestes grans indústries de l'automoció, de l'electrònica, d'aquests sectors que treballen amb el Just-in-Time, han d'assegurar també uns mínims de qualitat, uns estàndards de qualitat. Per això fan servir molt les normes ISO de gestió de qualitat. La ISO 9001, val? Sobretot, i també veieu que existeixen altres tipus de normes ISO. Veureu, si us fixeu moltes vegades per la carretera, que potser apareixen doncs, camions que porten doncs, distintius del sistema Just-in-Time o d'alguna empresa certificadora que certifica doncs, aquesta qualitat. Per exemple, doncs, a Espanya hi ha Aenor. Si us hi fixeu, potser veureu algun cop doncs, aquest segell que ve a ser doncs, una empresa o una entitat certificadora de la qualitat, de que aquest transportista, qui sigui aquest proveïdor, compleix amb una norma ISO. Val? Sol ser també doncs, un requisit per poder exportar per moltes empreses. Eh? Més que un requisit legal, doncs un requisit de l'empresa, diríem, que requereix els teus serveis, que demana que acreditis doncs, una qualitat determinada. Hi ha moltes d'empreses certificadores, A+, Lloyds, Aenor, moltíssimes, Bureau Veritas. D'acord? Totes aquestes empreses certifiquen la qualitat dels processos, la qualitat del producte i permeten que la gran indústria treballi amb un sistema just-in-time. Fins aquí l'explicació. Gràcies.